Hola amics, què tal? Com estem? Primer de tot, disculpar-me, m'agradaria molt estar allà amb vosaltres, però d'aquí uns moments jugarem la final de la Copa Catalunya i, evidentment, haig d'estar amb l'equip com jo estic fent. Continueu estudiant, ja que teniu totes les facilitats que el club us dona a dia d'avui per continuar fent-ho, estudiant, compaginant l'esport, perquè fixeu-vos, precisament avui dia una persona de l'handbol que va continuar estudiant i que ja estava dins de la casa, està de director general del club, com l'Òscar Grau. Així que res, una abraçada a tots i que tingueu una bona tarda.